Maria Coll és llicenciada en Història i Periodisme. Ha col·laborat en diferents mitjans, com per exemple l'agència EFE El Singular i la Fundació Carta de la Pau, dirigida a les Nacions Unides. I actualment està col·laborant a la revista Sàpiens, és codirectora de la revista Valors i del programa de ràdio Valors a l'Alça. I en Joan Soler és mestre i doctor en Pedagogia, és professor de la Universitat de Vic de Pedagogia i també està vinculat al moviment associatiu i polític de Centelles. I a partir d'aquí, no sé si us heu parlat, qui volia començar. Començo jo. Doncs endavant. Se'm sent bé? Perquè no porto cascos i vaig en directe, amb so. Vull dir, si em sentiu bé, perfecte. Primer, donar-vos les gràcies primer per tractar el tema de valors, perquè crec que és molt interessant que pugueu fer aquest treball i que us animeu a fer-lo. I l'altre, doncs, per haver-me convidat també i per haver fet aquesta escola, doncs, haver-la fet així, encara que sigui virtualment, no? Jo també dius que, a veure, jo no soc experta, és a dir, jo sí que soc historiadora, soc periodista i fa 17 anys que fem aquesta revista que es diu Valors i fa 8 anys que fem el programa de ràdio que es diu Valors a l'Alça a la xarxa. Per tant, és veritat que he parlat de valors i n'he parlat amb molta gent, no? Però jo n'he fet un treball acadèmic sobre la història dels valors. I aquest, doncs, el que us explicaré és una mica de les sensacions que jo he anat tinguent durant tots aquests anys de parlar d'aquest tema amb diferents persones, però no he fet aquest treball acadèmic. Sí que només us vull fer un apunt, una mica per lligar amb el tema de la Clara que venia, perquè estava molt amb el tema dels dilemes morals. Nosaltres tenim una petita secció a la revista que es diu Dilemes ètics, precisament, que ho fa una noia que es diu Soraya Hernández, que és experta en bioètica, i ella fa aquests dilemes i els agafa dels diaris, perquè de vegades parlem de valors i són coses que són molt abstractes i demostrem que només obrint un diari aquests dilemes ètics es troben, i no cal anar a buscar potser històries que ens queden molt llunyanes. I una cosa senzilla que el publica no fa gaires números és, per exemple, a França han tingut un problema ara amb la tria de metges. Aquí nosaltres podem triar, anar a la sanitat pública i triar quin cap volem anar i quin metge volem. Ells allà també ho poden fer. I poden triar, per exemple, igual que aquí, quin metge volen, però han sortit unes noies africanes que han fet una llista el color de la pell de les ginecòlogues, perquè elles se senten més còmodes anant amb una ginecòloga que és del seu origen i són negres. I han fet una llista posant qui té pell blanca i qui té pell negra. Doncs, clar, aquí tens un dilema ètic, perquè si s'hagués fet del revés i tu tries un metge perquè és blanc, aquí tindríem un gran conflicte. Doncs això és un dilema molt bàsic que el tens a sobre la taula obrint un diari, que el tens a l'Àfrica, el tens a França, però te'l podries parlar aquí directament. Què passaria aquí si passés això? Aquests dilemes els tens obrint el diari. De vegades, aquestes coses els podreu obrint el diari, ho pots passar a nivell infantil i els trobes. Dit això, només un apunt perquè us ajudi també a parlar de valors en el dia a dia. Jo a nivell d'intervenció, primer una introducció també pel tema dels valors, que amb alguna cosa ens podem solapar amb la Clara, però després ja entraré més en l'àmbit històric, però crec que si no s'entendrà. Quan parlem de valors, nosaltres quan vam començar la revista l'any 2003, clar, el primer que ens preguntava la gent és el tema dels valors, què era això i com ens hi enfrontàvem. I el que ens hem adonat amb els anys és que al final els valors són temes que són contradictoris completament, perquè quan agafem un número i parlem d'un valor veiem que és contradictori. A més, els valors són confusos, perquè de vegades d'un mateix valor tothom el veu des d'un punt de vista diferent. També són canviants, perquè al llarg de la història un mateix valor agafa símbols diferents i significats diferents. Això són evolutius i, a més, un mateix valor, si el poses en un context diferent, també agafa significats diferents. Això fa que és molt difícil al llarg de la història parlar de valors, perquè en un moment, per exemple, en un moment de pau tenim uns valors diferents que en un moment de guerra.
O quan som joves tenim uns valors i quan som adults tenim uns valors diferents. Això complica parlar de valors al llarg de la història. Quan vam començar la revista, nosaltres, per exemple, la revista es diu Valors, a seques, i ens dèieu, són una revista catòlica. Dèiem, no, parlar de valors no vol dir ser catòlic, però moltes vegades, a l'any 2000-2003, s'associava parlar de valors amb el catolicisme. Això, afortunadament, s'ha anat perdent. Però després va haver-hi un moment que ens deien parlar de valors és confús, s'ha de parlar de virtuts. I això, per exemple, ens ho deia persones com la Victòria Camps, que és molt catedràtica d'ètica, i ens feia aquesta distinció entre valors i virtuts. Les virtuts, segons tota la tradició filosòfica des de Plató a Aristòtil, serien la temprança, la prudència, la fortalesa, la justícia, tots aquelles virtuts racionals i aquelles virtuts ètiques que feien una persona, que complementaven la persona i la feien bona, diguem. Quan això, per nosaltres, els valors són més enllà de les virtuts. I segons la definició que feia la Clara i que també fa en Francesc Torralba, els valors per nosaltres serien més la base dels nostres compromisos vitals, allò que ens fan moure i ens fan accionar, ens fan generar accions com a persones. Però és que aquí, si ampliem aquesta definició de valors i anem més enllà de les virtuts, hi podem posar altres conceptes com a valors. Hi podem posar la justícia, hi podem posar la pau, hi podem posar el valor de la conversa, el temps, fins i tot. Això, quan hi poses tots aquests valors, totes aquestes paraules també les consideres valors, això fa que sigui molt més difícil valorar els valors a nivell històric. Perquè, per exemple, la prudència, històricament, pot ser una cosa molt més fixa, però el valor del temps és molt més difícil de valorar-lo. Perquè, no sé, l'amistat, per exemple, ja en parlaven els clàssics de l'amistat, però del valor del temps, un senyor de l'època medieval no li parlessis del temps perquè no el portava a sobre com el portem nosaltres, que el portem al mòbil, el portem en el canell i el tenim pendent de tot el temps. El temps tot el dia el tenim a sobre. Clar, saber què és un valor, si només en parlem de les virtuts o parlem de moltes altres coses, és molt diferent parlar-ne històricament o no parlar-ne històricament. A partir del 2011 hi va haver-hi un esclat de valors i tothom parlava de valors en aquest país. No sé si alguns de vosaltres recordeu que la Generalitat fins i tot va fer el Pla Nacional de Valors que va quedar en un no res, però la paraula valors va aparèixer per totes bandes. I en canvi ara tenim un moment que tothom parla d'emocions, que crec que ahir en vau parlar d'això, també de les emocions i dels valors. I ara estem en un altre moment de caixa de Pandora, perquè què és una emoció i què és un valor? L'alegria és una emoció, és un valor, i aquí tornem a tenir un moment de debat en aquest sentit. I aquí jo no hi entro perquè crec que en vau parlar ahir, però és un altre moment que tot en aquest esclat de llibres d'autoajuda, de coach, de tot aquest tipus de persones, que tenim un altre moment de complicat de definir què són els valors. Això us ho explico perquè, si no sabem de què parlem, és molt complicat quan em pregunteu quan comença, quan acaba un valor, si no sabem ja ni de què parlem, és molt definir quins valors tenen una societat i quan comencen i quan acaben. Sí que sabem el que no són, que és quan em dèieu si eren una ideologia i no ho eren. Sí que els valors no són una ideologia. Ara, les ideologies sí que tenen valors. Això sí que ho sabem. És a dir, les ideologies, en la seva definició més bàsica de què són sistemes d'idees econòmiques, polítiques o socials que configuren la visió d'una realitat, això, si ho tenim com a definició senzilleta d'ideologia, evidentment les ideologies contenen valors. I fins i tot hi ha ideologies que ens podrien semblar que són contradictòries i tenen uns valors que comparteixen, però tenen visions diferents d'aquell mateix valor. Hi ha ideologies, per exemple, que poden compartir el valor de la democràcia, però seria una visió diferent d'aquell valor de la democràcia. Perquè, clar, compartir un mateix valor no vol dir que tots mirem aquell valor de la mateixa manera. Aquest és el gran debat. Per això us deia, hi ha valors que els valors poden ser confusos en aquest sentit. I aquí és on la Clara deia, val la pena dialogar, jo hi estic d'acord,
perquè de vegades compartim valors però no els veiem igual. I aquí és on entra el valor del diàleg. Però també tenim clar que com a mínim els valors no són ideologies. Sí que és veritat que tota societat té valors. Això és una de les altres coses que tenim clares. És a dir, no coneixem cap societat que no tingui valors. Això ve aquí a la pregunta de hi ha crisi de valors. Si entenem que la crisi de valors és com a crisi, que és una societat sense valors, jo hi estic completament en contra. És a dir, totes les societats tenen valors. És a dir, hi ha valors que aquests valors que dèiem tradicionals, que van passant de vegades de pares a fills i diem valors tradicionals, hi ha valors que desapareixen. Això és cert. Hi ha altres valors que agafen més força. Però no podem viure sense valors. Tota societat, tant valors individuals com valors col·lectius, tota societat té uns valors per actuar i per funcionar. Per tant, igual que hi ha crisis, que poden haver-hi crisis... Hi ha crisis econòmiques, per exemple, l'última crisi del 2018 es va associar a una crisi de valors, perquè com que venia d'una crisi ètica, va venir amb una crisi de valors, associada a una crisi de valors. Aquesta crisi actual, per exemple, no ha vingut associada a una crisi de valors. Precisament ha vingut associada a una crisi de sobrevalors, perquè com que ha vingut d'una crisi sanitària, hem parlat de molts més valors que aquesta crisi ètica que va venir de la del 2018. Però la crisi del 2018, que va venir associada a una crisi de valors, allà també hi havia valors. És a dir, no hi ha societat sense valors. Sí que és valors, i si hi ha uns valors que pugen, hi ha uns valors que baixen. Nosaltres al programa de ràdio li vam dir valors a l'alça, precisament per aquesta cooperació, aquesta comparativa amb la borsa. És a dir, a la borsa hi ha uns valors empresarials que pugen i que baixen, però sempre hi ha unes empreses i hi ha uns diners. En aquest cas és una mica la mateixa comparativa. A la societat sempre hi ha uns valors, però n'hi ha uns que pugen i hi ha uns que baixen, hi ha uns que agafen més força. Tinguem en compte que els valors al llarg de la història actuen en aquesta fluctuació de molts tipus. És a dir, per exemple, tenim uns valors que poden ser estables. No sé, per exemple, la família. Podem dir que és un d'aquests valors estables. Al llarg de la història, la família sempre s'ha sigut ben considerada com un valor. Des de dècades enrere. La família, sempre hi ha hagut la família tradicional, la família ha anat derivant, avui tenim models de família múltiples, però preguntes a qui li preguntis, amb una escala de valors, la família sempre té un paper important. I mira que la família ha anat evolucionant, el concepte de família ha evolucionat, però sempre es considera que la família és un valor estable dintre la societat. Hi ha altres valors que, per exemple, han anat fluctuant. És el valor, per exemple, de la fraternitat. La fraternitat és un valor que neix de la Revolució Francesa, com a paraula. Es va perdre durant dècades i ara, des de fa uns anys, el valor de la fraternitat es torna a parlar del valor de la fraternitat. I mira que era una paraula que ens sonava molt estranya. I ara es torna a parlar i es torna a posar sobre la taula el valor de la fraternitat. Hi ha valors que de cop es posen de moda i no se sap ben bé per què. Per exemple, ara aquesta setmana la UOC, la Universitat Oberta, treia una nota de premsa en què deia que l'empatia era el valor de moda a la pandèmia. Però sempre hi ha hagut empatia, no és una cosa estranya l'empatia. Doncs ara es considera que és el valor de moda. Bé, però sempre n'hi ha hagut. Però hi ha valors que apareixen com a valors de moda. Hi ha valors que al llarg de la història canvien de nom. Per exemple, és el de la sostenibilitat. Primer parlàvem d'ecologia. Fa uns anys, fa unes dècades, parlàvem d'ecologia. Ara aquest terme ha anat evolucionant i ens agrada més parlar de sostenibilitat. És veritat que la sostenibilitat és una mica evolucionat més el valor de l'ecologisme. Avui la paraula ecologisme ens sona a vella. O la paraula hospitalitat. La paraula hospitalitat ens sona antiquíssima. En canvi, ens agrada més la paraula acollida, el valor de l'acollida. Avui en dia, per exemple, hi ha valors que han desaparegut, però ha desaparegut la paraula, però no el concepte. Avui en dia el valor de l'honor ens sona antic, ens sona a l'època medieval pràcticament. Però el valor de l'honor és sentir-se reconegut. En canvi, sentir-se reconegut, avui en dia, tothom ho accepta.
com que és un valor sentir-se reconegut. Però, en canvi, la paraula ens ha quedat antiquada, li hem de buscar una nova paraula. Per tant, és una mica... Les paraules canvien, però això no vol dir que els valors desapareguin, sinó que els valors els tenim i de vegades no en som ni conscients que tenim aquests valors. Nosaltres vam fer una campanya amb l'Ajuntament de Mataró que es deia 12 valors, no? I cada mes parlàvem d'un valor diferent amb tota la ciutat, les entitats de la ciutat se sumaven i fèiem una campanya, i recordo que el mes de febrer vam apostar pel valor de l'alteritat i l'Ajuntament de Mataró ens deia: no trobeu un altre nom més maco per això? I dèiem: home, el valor de l'alteritat és reconèixer tu mateix amb l'altre, i això és bàsic per tota societat. I ens deien: però és que aquest nom no ens agrada. Dic, doncs no en tenim cap més. No? I vam aconseguir al final que totes les entitats de Mataró entenguessin que era l'alteritat i fins i tot es van posar cartells en els autobusos per dir que era l'alteritat. Doncs, al final, els valors són modes, són processos, però els valors no desapareixen. Vull dir que hi ha canvis de noms i evolucionen al llarg de la història, però hi ha els valors i uns valors bàsics que no desapareixen. Jo us deia, el que us deia, les crisis de valors no les crec perquè els valors hi són. Ara, si entenem les crisis de valors com crisis que ens serveixen per discutir què són els valors, per sacsejar i parlar de què són i remoure i generar debat, és a dir, per mi això sí que són crisis de valors, això sí, i per mi són desitjables i crec que en una societat democràtica i que ha de ser crítica amb ella mateixa, vull dir, més n'hi haurien d'haver-hi de crisis de valors en aquest sentit. Ara, si les entenem com que les crisis de valors desapareixen els valors i aquests missatges catastrofistes que no tenim valors, això sí que no, i no hi crec. En aquest moment, per tot el que us he dit, és evident que els valors són fluctuants i són degut als contextos històrics. És a dir, nosaltres, si els valors són el motor de les nostres accions i, a més, els valors també de tot el que passa al voltant ens influeixen a nosaltres, perquè no som éssers aïllats, vivim en societat, doncs és evident que tot el que passa al context històric influeix en els nostres valors i nosaltres influïm també en la història. I això només és veient el moment que estem vivint, són exemples evidents dels valors que en aquest moment s'estan treballant. Alguns exemples que són evidents. És a dir, en un moment de pandèmia mundial que han mort 2,5 milions de persones, per exemple, ara els grans valors són la vulnerabilitat i, per exemple, el valor de la cura. Dos valors que estan a l'ordre del dia, però que la pandèmia els posa sobre la taula. O un altre, el tema de la vellesa, que en un moment que les residències de gent gran han estat han viscut moments molt complicats, doncs ara es torna a parlar de la vellesa, cosa que fa uns anys era un tema que se'n parlava molt poc. I el tema de la cura, en un moment que la societat viu un procés d'envelliment, tot el tema de la cura agafa una embranzida i el valor de la cura, que era una paraula que pràcticament no se'n parlava fa uns anys, doncs aquests últims anys el valor de la cura també torna a estar sobre la taula. El valor de la llibertat ha agafat una gran embranzida les últimes dècades, pràcticament, perquè és el que deien, dels valors es confronten. I el valor de la llibertat, a les últimes dècades, s'ha confrontat al valor de la seguretat. I pel tema dels atemptats, per tema de diverses coses, automàticament veiem que dos valors es confronten i per això trobaríem molts valors confrontats. De vegades els valors no són blanc i negre. I això, amb aquest és claríssim. Llibertat i seguretat, de forma recurrent, van sortint. Ara ens hem trobat amb el de llibertat pel tema del confinament, però ja et dic, amb el tema dels atemptats o amb altres coses, també apareix. El tema de la sostenibilitat és un altre valor que des de fa anys que s'està treballant pel tema de l'emergència climàtica i que, a més, durarà també molts anys. I un altre valor també que en aquests últims anys, però també durarà temps, és el tema de la intimitat, que és diferent a la privacitat, però el tema de les xarxes socials, el tema de la big data, el tema de la intimitat és un altre que s'està treballant molt amb força. I, per exemple, un altre valor que ha crescut amb força aquests últims mesos és el de la flexibilitat. Això és un valor que tot amb els canvis del món laboral, perquè també hem de pensar que cada sector una mica
treballa els seus propis valors. És a dir, hi ha uns valors genèrics, però, per exemple, el món de la flexibilitat el treballa molt el món de l'empresa. I aquí cada sector social treballa uns seus propis valors. El món de l'educació té uns valors que els treballa molt, el món de l'empresa en té uns altres, etc. Jo una mica el que també és veritat que si fa unes dècades els valors eren fixes en una societat, avui en dia la varietat de valors és múltiple. És que podríem fer una llista immensa de valors. Això Bauman parlava d'aquesta societat líquida, que les coses van amunt i avall de forma molt ràpida i costa trobar molta estabilitat. La Clara parlava d'aquests valors més tradicionals. Però és que avui en dia les llistes de valors són immenses i es parla d'un valor, se'n parla durant 2 o 3 anys, després aquell valor desapareix i ningú se'n recorda. Fa uns anys parlàvem del valor de la transparència, se'n van fer lleis múltiples del valor de la transparència, totes les entitats, totes les empreses parlàvem del valor de la transparència. El debat no s'ha acabat, però la gent va aprovar la llei i després ja ningú se'n va recordar més del valor de la transparència. Per tant, jo crec que és interessant que es facin debats, s'apliquin els valors. Vull dir que si heu de fer un pla de valors o heu de parlar dels valors a la vostra entitat, el feu, l'apliqueu, però és que, a més, el debat continuï, perquè és que, si no, la gent fa plans, els discuteix, els intenta aplicar, de vegades ni s'apliquen, però s'han d'aplicar i després el debat s'ha de continuar i s'ha de continuar treballant. Que si no, els valors es foten de moda i després ningú desapareix i ningú se n'entera i queda el document allà penjat en una porta. I el que dèiem, és a dir, els valors avui en dia són difícils de saber. També hem de pensar que els valors que tenim avui, una persona, no són els valors que tindrem demà. És a dir, els valors que tenim com som joves no són els valors que tenim com som grans. Per tant, dir els valors que tindrem, jo què sé, com a historiadora, saber els valors que tenien als anys 50 els joves és molt complicat per molts estudis que es facin com a historiadora. Perquè què fas? Els valors que tenien els joves que protestaven, que corrien davant dels grisos o davant de la Universitat de Barcelona eren uns valors. Els valors que tenien els seus pares que els rebien a casa i els deien no feu això, que acabareu a la comissaria de Via Laietana, eren uns altres. Els valors dels seus avis que havien viscut la Guerra Civil eren uns altres. I avui en dia passa el mateix. Els valors dels joves que es manifesten són uns. Els valors dels pares són uns altres. Els valors dels avis són uns altres. Per tant, podem parlar d'uns valors generals que s'estan parlant als mitjans de comunicació, uns valors genèrics, però parlar dels valors d'una societat és molt complex en aquest sentit. Jo no contesto gaire les vostres preguntes, en soc conscient, però és que és molt difícil parlar històricament quins valors té una societat i quan comença un valor i quan acaba un altre, quan estem en una societat molt complexa, cada vegada més global, cada vegada més plurinacional, pluriètnica, plurireligiosa, i per tant aquesta diversitat fa que els valors també cada vegada siguin més diferents. Per tant, això com us comentava, és que és molt difícil saber quan comença i quan acaba un nou valor. A veure, no sé quan porto de temps, només potser com a punt final, perquè no ho he calculat. Però amb el tema de l'adoctrinar, jo sé que per mi, evidentment, educar en valors no és adoctrinar. Era una de les altres preguntes que vosaltres fèieu. Per mi la feina de l'educador, i això també ho apuntava la Clara, per mi és fer-los descobrir en els nanos quins valors tenen en la seva pròpia consciència i ajudar-los a donar consistència i exemple amb el testimoniatge d'aquests valors. És a dir, per mi no passa a fer sermons sobre què són els valors, sinó ajudar-los a fer aquest aprenentatge a través de l'exemple i a través de la conducta, de quins valors ells han de tenir. Nosaltres, a través de la revista, aquesta línia també la tenim molt clara. És a dir, nosaltres, la nostra missió, tant a la revista com en el programa de ràdio, i crec que també és la missió dels mitjans de comunicació, perquè aquí crec que el tema de l'adoctrinament serveix tant com un mestre com un periodista,
perquè jo aquí com a educadora sí que no hi entro perquè no és la meva especialitat, però crec que com a periodistes hem de fer la mateixa reflexió si adoctrinem com a mitjans de comunicació o intentem educar la societat, és si nosaltres generem debat o diem a la societat com ha de viure. Nosaltres com a mitjans de comunicació, la nostra voluntat és generar debat entorn dels valors. No hem de dir com la gent ha de viure els valors. Nosaltres, per exemple, a la revista, nosaltres primer ens fèiem preguntes entorn dels valors i les fèiem només a nivell de consell editorial. Ara, fins i tot, la pregunta la posem a la portada de la revista. Cada mes la revista treu, la portada és una pregunta. Les últimes, per exemple, si aspiréssim a una societat imperfecta, la correcció política si és una dictadura o com afrontar la societat de l'incertesa. Aquelles preguntes que nosaltres ens fèiem privadament, ara les posem ja a la portada directament. I la nostra aspiració no és rebre una resposta, sinó és que si d'aquesta pregunta ens surten més preguntes, més contents estem, perquè creiem que precisament el que ens hem de fer són preguntes. Perquè això és la base de la filosofia, la base de tota societat és fer-se com més preguntes millor. Ara una mica fer-se preguntes també està com mal vist, perquè et genera que fer-te preguntes és que ets una persona insegura. Doncs no, fer-se preguntes t'ajuda a madurar. Doncs nosaltres apostem per això. I creiem que aquesta és una mica la base, la diferència entre educar i adoctrinar. Ajudar-te a fer-te preguntes, ajudar-te a créixer i ajudar a generar debat entorn dels valors és diferent a dir-te com has de viure aquests valors. Creiem que aquesta és la diferència. I una mica aquesta és la idea. No sé, amb en Joan havíem comentat que faríem 20 minuts cada un, no sé quan porto, però si no després faig més comentaris a coses que potser no he contestat. 10 minutets més, Cap problema. Tens 10 minutets més, però si vols aprofitar-los per després o si vols acabar de... Si vols, després faig la intervenció amb en Joan. Com vulguis. Sí, vale, doncs... Cap problema. Doncs, si vols, Joan. Si vols, només un apunt, si cas. Amb això que comentàvem, també jo crec que el difícil és també dir quins valors tenim avui, només això no ho he comentat, perquè és molt complicat saber quins valors diem tenir i quins valors tenim. Això també és interessant tenir aquesta distinció, i m'explico. És a dir, no és el mateix diem que tenim uns valors i els valors que practiquem. I els valors es practiquen, no es diuen. I això crec que també és interessant com a distinció, perquè moltes vegades quan ens pregunten, la típica pregunta, tu què faries, per exemple, amb els immigrants? Ets acollidor? I clar, tots diem, sí. Quan et diuen, si els tens al pis del costat, què fas? Amb aquestes preguntes, clar, si tu fas una enquesta sobre valors, tothom contesta una cosa. Quan és la realitat, la resposta és una altra, la conducta. Per tant, jo amb això soc molt escèptica, amb aquestes grans enquestes de valors que es fan a nivell europeu o a nivell nacional, que després diuen aquest país és tan no sé què en valors. Perquè és el que dèiem, els valors poden ser el motor de la nostra vida, els valors poden ser el motiu de les nostres accions, però han de ser el motor de les accions. No és els valors que estem dient, sinó els valors que practiquem el dia a dia. I això dificulta totes aquestes investigacions històriques en valors, perquè s'ha de fer segons la pràctica, no segons la paraula, els valors. I aquí hi ha la dificultat en aquestes investigacions històriques. A punt final, però al final és l'exemple el que dona els valors. Moltes gràcies. Doncs, Joan, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Estic content i agraït de la invitació de participar en aquesta jornada. Espero que el meu punt de vista no xoqui generacionalment, perquè és evident que per edat no pertanyem a la mateixa generació. De tota manera, jo no faré una intervenció molt de història de la pedagogia, perquè això el diumenge al dematí se'ns podria posar malament.
però els temes a tractar són amplis i jo les preguntes que es van formular, que està bé formular preguntes, perquè jo crec que educar comporta fer-se preguntes, i enllaço amb el final de la intervenció de la Maria, educar comporta fer-se preguntes, i educar, que és ajudar a créixer, és ajudar també a fer-se preguntes i potser ajudar també a que les contestin, no? A que aprenguin a contestar-les. Jo he estructurat les preguntes en 4 apartats, en 4 temes que em semblava que donaven resposta. El primer, per anar per ordre, el primer, educació en valors i sistema educatiu. M'agradaria dir algunes coses d'aquest tema. El segon, els referents pedagògics en el sentit d'aquelles idees o aquelles aportacions d'autors i autores importants o d'aquells educadors i educadores importants que ens han dit alguna cosa que val la pena. El tercer, afrontar el tema d'educar o adoctrinar des del punt de vista de la història de l'educació i de l'educació en valors. I finalment, afrontar també el dilema de si educar és transformar o conservar, 2 verbs que tenen molt a veure, evidentment, amb el tema de valors. Primer de tot, educació en valors i sistema educatiu. És evident que avui, però jo crec que sempre, en el sistema educatiu està amarat de valors. Aquí hauríem de fer una distinció important entre la política educativa, per tant, allò que pensen o legislen els governs o els parlaments, que està evidentment carregat de valors, distingir-ho dels projectes educatius que després tiren endavant els centres, que també està carregat de valors i no tenen per què reproduir sempre i mimèticament els que la llei o el sistema diu. I finalment, una cosa molt important, que és que una cosa són els projectes i l'altra cosa són les pràctiques. Simplificant, allò que els educadors o les educadores acaben fent a dintre de les aules o, en el vostre cas, doncs, en els locals dels esplais. Per tant, quan parlem de sistema educatiu, al cap hem de tenir-hi tot això, tots aquests nivells diferents. Però és evident que el sistema educatiu avui reflecteix una preocupació gran per als valors des de tots els punts de vista. La pregunta que se'n parla molt, podríem dir. La pregunta que ens podríem fer és: se'n parla prou? O sigui, aquest molt vol dir que se'n parla prou? O encara una altra pregunta, no? Si actua suficientment després d'aquest parlar-ne prou, si actua d'una manera suficient, no?, en la pràctica. Si agaféssim com a referent la Llei d'Educació de Catalunya, que és del 2009, la llei vigent encara a Catalunya d'educació, no les lleis de l'Estat que regulen, que també estan plenes de valors en els seus principis, veuríem que en l'article 2, per tant, d'entrada, quan planteja els principis que han de dirigir el sistema educatiu a Catalunya, hi ha com una, diguem, com un temporal, un temporal de valors un darrere l'altre. Els valors propis d'una societat democràtica, la llibertat personal, la responsabilitat, la solidaritat, el respecte i la igualtat, la universalitat i l'equitat, el pluralisme, la inclusió i la cohesió social, la pau i el respecte dels drets humans, el respecte i la preservació del medi ambient, el foment de l'emprenedoria, la coeducació i el foment de la igualtat real i efectiva entre dones i homes, l'exclusió de qualsevol mena de proselitisme o adoctrinament. Per tant, amb qualsevol llei, i les lleis educatives més, els principis són un reflex de valors, o si voleu, són un mosaic de valors, a vegades contradictoris o a vegades simplement s'anuncien i no es diu quin significat hi ha al darrere. Per exemple, n'he llegit un que diu el foment de l'emprenedoria. Això pot voler dir educar en la competitivitat o en la competència,
però també vol dir educar en la cooperació, perquè es pot fomentar l'emprenedoria a partir d'iniciatives individuals que competeixin entre elles, o es pot educar en l'emprenedoria a partir d'una cooperativa o un equip de treball cooperatiu, no? Una mica per lligar-ho també amb qüestions que la Maria ens plantejava. Però és evident que el sistema educatiu sempre, en els seus fonaments o en els seus principis, hi ha una declaració de valors molt important. Altra cosa, insisteixo, després és allò que es trasllada en els projectes dels centres i allò que els mestres traslladen, o les educadores i els educadors traslladen a la pràctica efectiva de l'aula. I aquí, en aquest punt, voldria distingir una altra qüestió que em sembla important i que segurament de les persones que sou aquí, que no sé si la majoria heu estudiat o estudieu carreres de l'àmbit educatiu o de l'àmbit pedagògic, un concepte important que és el del currículum ocult. En tota escola, en tota institució educativa, una cosa és el currículum oficial, aquell que diu la legislació, si voleu, o els decrets del govern. Una altra cosa és el currículum real, allò que potser els llibres de text o les planificacions que els mestres apliquen a les aules, però hi ha un nivell important que els sociòlegs crítics amb la institució educativa van plantejar, que és el concepte de currículum ocult, que també el podríem aplicar a l'esplai, aquest concepte, no? De dir, una cosa és allò que diem, que fem, i l'altra cosa és allò que fem realment, sovint sense dir-ho i d'una manera amagada, no? Per posar un exemple molt tòpic, però em sembla que s'entén ràpidament. Si un mestre diu que educa en la cooperació i en la solidaritat, però quan ha de sortir un moment de l'aula li diu: escolta, Maria, pots sortir a la pissarra i apuntar els que no es portin bé i raonin i facin enrenou aquí a la classe? Home, això molta solidaritat i cooperació no és, no? I això no està escrit enlloc. Això són pràctiques que realitzen els educadors, les educadores, les escoles, que també eduquen en valors, perquè també transmeten valors, no formen part de cap llibre de text, no formen part de cap llei, no formen part de cap planificació, però en canvi transmeten valors. El currículum ocult és molt important en aquest àmbit de l'educació en valors i des del punt de vista històric encara ho ha sigut més, no? Quines imatges il·lustren els llibres de text, què fan els protagonistes d'aquestes imatges en els llibres de text, no? Quines accions, etc. Com combatre el currículum ocult? Fent-se preguntes. Fent-se preguntes sobre les formes d'educar que utilitzem, sobre el llenguatge que fem servir, sobre els gestos que fem servir, sobre el tracte que tenim cap a uns o altres. A vegades és molt difícil fer-nos preguntes a nosaltres mateixos sobre aquests temes, però és més fàcil dir a un altre company o companya que ens digui allò que veu d'allò que nosaltres fem, no? Que formi part d'aquest currículum ocult. Finalment, també volia dir en aquest primer apartat que hem de tenir en compte sobretot que sovint fem servir, la Maria també ho deia, les mateixes paraules però els hi donem un significat diferent. Avui dia gairebé ningú nega la llibertat de l'infant en educació, però el contingut que donem a la llibertat de l'infant no és el mateix que li donaven els anarquistes del segle XIX o de principis del segle XX que el que els hi donaven els pedagogs, per exemple, de l'Escola Nova del primer terç del segle XX. I tots eren pedagogs i pedagogies de caire reformista i renovador, però la idea de llibertat de l'infant, la radicalitat que hi havia darrere d'aquest concepte no era la mateixa. No? I aquí voldria enllaçar amb el punt següent, que és de la importància dels referents per construir el propi pensament educatiu, que jo crec que això és el més important en educació, és que cada educador i educadora
sigui capaç de construir el seu propi pensament, no? Si voleu, el seu propi projecte. I aquí les preguntes, evidentment, ajuda, però també ajuda un altre element important, que és allò que deia un lema d'un autor, que era la importància d'enfilar-se a les espatlles dels gegants, perquè ens ajuden a veure més enllà, no? A veure més lluny i a veure més enllà. I quan parlem de gegants, doncs parlem de pedagogs i pedagogues, educadors, educadores importants que han fet i han dit coses que ens poden servir. Aquí podríem fer una llista llarguíssima, perquè aquí sí que la història de l'educació ens dona molts noms. A mi, jo com que havia de fer una tria, quan preparava això, vaig pensar, en diràs 3 o 4 de clàssics i 3 o 4 de més actuals. Jo crec que és important llegir Neil, Alexander Neil, per plantejar-se els temes de la llibertat de l'infant, del valor de les assemblees, de tenir en compte cada individu. No? És important, per exemple, llegir Makarenko, un autor que va treballar amb adolescents i joves difícils, però que es planteja molt els temes del grup, del treball, del valor de l'acció per cohesionar el grup. És important llegir el mestre francès Célestin Freinet, que parla dels equips de treball cooperatiu, dels grups de treball, etc., dels projectes. I és important, des d'un punt de vista potser més filosòfic, llegir el pedagog nord-americà John Dewey, que es planteja molt també els temes que vosaltres em plantejàveu en alguna pregunta, no? El pes de la societat, el pes de la societat en l'educació i la relació entre escola i societat. Però com que aquests podria ser que ens sonessin a molt llunyans, no? Jo he buscat tres autors actuals. El primer, un pedagog francès que a mi m'agrada molt, que és Philippe Mérier. Aquest llibre, un dels darrers traduïts al català, Educar després dels atemptats. Jo crec que és un llibre que parla de construir el futur en comú, del deure de fer-se preguntes, no? Ell es planteja qüestions a França després dels atemptats que els van sotreguejar, i ens ho podríem aplicar aquí, no pas necessàriament després dels atemptats, sinó davant de qualsevol crisi que sotregueja la societat. Un altre autor que té a veure amb el títol de la jornada, que si no m'equivoco era Educació i política, em sembla, no? És aquest llibre d'en Jaume Carbonell que es diu L'educació és política. Un llibre escrit justament després del 2017 a Catalunya, reflexionant entorn del tema dels valors, de l'adoctrinament, de la política com una aposta pel bé comú. L'educació és política perquè és dialogar, és reflexionar i és comprendre el món. I finalment un llibre, potser el més recent de tots, aquest llibre de la Marina Garcés, Escola d'aprenents. Un llibre magnífic que planteja que l'educació és una invitació a prendre riscos, no? El risc d'aprendre junts, d'anar contra les servituds, diu ella, del propi temps. O sigui, no necessàriament ens hem d'adaptar a allò que diu la societat. Els educadors i les educadores hem d'usar també el marge que tenim de la nostra pròpia llibertat per actuar, no? I això vol dir assumir riscos. Lligat amb aquest tema dels referents, evidentment també se'm plantejava com veia els drets de l'infant. Jo crec que els drets de l'infant són un excel·lent programa pedagògic d'educació en valors, perquè són un compendi de valors, els drets de l'infant. Hi ha qüestions més legals i jurídiques, però que al darrere s'hi amaga un valor. Començant per un dels articles que d'una manera ben senzilla diu que tot infant té dret a un nom, que vol dir que tot infant, no només a un nom de Maria, Josep, el nom que sigui, sinó a la pròpia individualitat, no? A ser ell mateix. Aquí, per tant, començant per aquí i seguint, és evident que la Convenció dels Drets de l'Infant ens dona un ampli marge
de treball educatiu en el tema de valors. I també ens ensenya i també ens mostra que els valors són canviants i que no són els mateixos, perquè si ens anéssim a llegir la primera declaració dels drets de l'infant de 1923 d'Eglantine Jebb, aquesta educadora anglesa que va escriure la declaració a Ginebra en un context de postguerra, després de la Primera Guerra Mundial, no és el mateix que una declaració com la Convenció feta el 1989. Tercer apartat, per tant, sistema educatiu, alguns referents. Tercer apartat, des del punt de vista de la història de l'educació, educar o adoctrinar. Evidentment, l'educació, l'escola, també els esplais. Qualsevol institució educativa jo crec que és un reflex de la societat del seu temps, perquè estan sotmeses als canvis socials, econòmics, polítics, culturals, etc. Encara que simplifiquéssim, si em permeteu una mica, un parell de nocions de història, si per simplificar a vegades necessitem esquemes senzills que ens ajudin a entendre els canvis. Què mou la societat o què mou la història? Doncs una mena de joc o de força entre processos de construcció, podríem dir processos de trencament, de ruptura, que no es donen per separat, que sovint es donen al mateix moment. Un procés de construcció podria ser la revolució industrial, per exemple, o el pas cap a la democràcia, I un procés de ruptura podria ser una guerra, una crisi econòmica o social o sanitària, les migracions, etc. Tot això desencadena processos en la història que són els que influeixen, evidentment, en els canvis educatius o en els plantejaments de l'educació. I aquí és quan emergeixen uns o altres valors. Uns o altres valors. Valors que potser es van mantenint i valors que apareixen, desapareixen, en surten de nous, etc. El que explicava molt bé la Maria. Evidentment, si a Espanya i a Catalunya durant la Segona República el valor ciutadania, per exemple, el ciutadà, el valor de ser ciutadà, un concepte molt de la Revolució Francesa, heredat de la Revolució Francesa, però molt arrelat a la idea de la ciutadania i els valors inherents a la ciutadania. Un valor que, evidentment, va desaparèixer amb el franquisme, on l'obediència, el patriotisme, la tradició, amarada de religió, es van convertir en valors emergents, perquè es tractava de construir una societat nova que anul·lés allò anterior. I, en canvi, en la transició política dels anys meitat de 1970 i anys 80 parlem de participació, parlem de consens, parlem de diàleg i més endavant a la postmodernitat emergeix més l'individualisme, el relativisme cultural, etc. És evident que tot això influeix en l'educació. I l'educació, a vegades, també és objecte de manipulació política. Els règims totalitaris no han sigut règims que hagin prescindit de l'educació. Al contrari, s'han apropiat del sistema educatiu i de l'escola, de les institucions educatives, com un instrument potent, justament, per educar a la ciutadania, I després s'imposa segurament l'adoctrinament, perquè és lògic, no es tracta de fer pensar, sinó que es tracta d'inculcar uns determinats valors. És la força del discurs, de l'obediència, de la jerarquia, en moments de dictadura, com els que coneixem, els haguem viscut o no els haguem viscut. És evident que educar no és adoctrinar, no té res a veure. L'educació en valors jo crec que té a veure amb una concepció de l'educació com un acte de llibertat, com un acte lliure, tant de l'educant, tant de l'infant, com de l'educador o de l'educadora. És un acte d'exercici de llibertat. La llibertat de pensar, la llibertat de construir, la llibertat
de preguntar, la llibertat de respondre i la importància al costat de la reflexió i de l'acció, per no dir unes coses i fer-ne unes altres. Que aquest també és un element que posa en joc moltes contradiccions quan parlem de valors. És important fer-se preguntes, però també és important actuar, i actuar d'acord amb les respostes que hem fet a les preguntes que ens hem donat. I vaig per al quart punt, per al final, que tenia a veure amb la funció social de l'educació, amb si la societat imposava allò que l'escola o que l'educació havia de fer o no. Jo aquí voldria plantejar, segurament recordar idees que sabeu perfectament. Quan parlem d'educar, estem parlant d'individu i estem parlant de grup. Estem parlant a la vegada de construir un individu o de construir una persona i a la vegada de fer que aquella persona s'integri en un grup. S'integri en un grup que no vol dir necessàriament que s'adapti o que quedi confosa a dintre del grup. La dificultat és l'equilibri, perquè individu-grup, individu-societat, és una de les tensions més fortes que podem trobar al llarg de la història de l'educació. És primer l'individu o és primer el grup? Si llegiu Neil, aquell autor que us he dit abans, us dirà és primer l'individu. Si llegiu Makarenko, dirà és el grup, perquè el grup és el que ens ajuda a construir una col·lectivitat forta i a dintre del grup ja hi haurà individus forts. No? Jo penso que la dificultat està en l'equilibri com amb tot. L'escola i l'esplai són un lloc de trobada. Ens trobem junts, ens trobem en grup. És el lloc del grup, no? És el lloc de la participació i de la integració social. No de l'adaptació només, de la integració dintre del grup. Però a la vegada, la institució educativa, l'escola, l'esplai, és el lloc de l'acollida. I aquí ens acullen com a individus. Ens hauria d'acollir individualment. Ens trobem en grup, però l'acollida és individual. No? És el lloc de la inclusió. Si voleu, el lloc del reconeixement també de la diferència. El lloc del reconeixement de la diferència. Un valor, per exemple, que era impossible trobar al segle XIX, quan es parlava d'educació, o fins i tot en una part important del segle XX, no? I que ha emergit més quan en moments de crisi de l'anomenada postmodernitat. El valor de la diferència, les diferències de tot tipus, aquest reconeixement de la diferència, aquest reconeixement de l'altre, que avui és un valor important en educació. Per tant, és el lloc també del respecte a l'individu. Aquesta tensió entre la trobada, que és del grup, i l'acollida, que és de cada individu, jo crec que és un element important a tenir en compte i que ha variat al llarg de la història. L'altre és la tensió entre la conservació i el canvi. És una altra tensió de l'educació. L'educació, sobretot de les generacions adultes cap a les joves, té tendència a la conservació. Conservar valors, conservar allò en el que creiem la generació adulta. Però, en canvi, de l'altra banda, hi ha no un rebuig, una resistència, i això és el que mou, evidentment, cap al canvi. Jo crec que és evident que l'educació té una part de conservar, perquè, i això és una opinió personal, no cal llançar tot allò que serveix. En una societat com la nostra, on a cada moment sentim parlar de la necessitat d'innovar, de crear coses noves, sembla que ens haguem de carregar les coses que no són noves, no? I jo crec que hi ha coses noves que tenen validesa avui dia. Hi ha institucions educatives, hi ha escoles, per exemple, que es consideren innovadores perquè treballen per projectes. Un tema molt important.
el treball per projectes, però obliden que el treball per projectes té 100 anys d'història. Té 100 anys d'història. Per tant, aquesta conservació d'allò, o la recuperació, si voleu, no? D'allò que havia servit també és important. Però sí que en l'atenció a conservar, canviar, hauria de guanyar, diguem, el canvi, la transformació, perquè l'educació és progrés, és avançar, i si guanya el conservar, evidentment no avancem, no anem més enllà. No anem més enllà. I aquí jo crec que el paper dels educadors i les educadores és fonamental. Fent ús, sobretot, de la pròpia llibertat, malgrat pugui implicar sovint la desobediència o el no anar per al camí que toca anar. Hi ha un pedagog, un mestre pedagog italià, Lorenzo Milani, que era un capellà, que va muntar una escola en un lloc apartadíssim, i els alumnes i ell de l'escola aquella, l'escola de Barbiana, van escriure un llibre que es diu Carta a una mestra, i a Milani el van jutjar en un tribunal militar. I en els jutges, ell els deia: vostès, com a jutges, tenen l'obligació de fer complir les lleis, però jo, com a educador, tinc l'obligació moral de fer entendre als meus alumnes que poden haver-hi lleis millors i més justes. Jo crec que aquesta actitud profundament, diguem, de tenir molt clar què és l'educació i que l'educació és educació en valors, és aquest de dir, no és seguidisme, és l'educador ha de fer pensar perquè les situacions poden ser millors, poden ser diferents, poden ser més justes. I aquí sí que ja voldria acabar esmentant un autor que abans no he esmentat i que jo crec que hauria de ser de lectura, si em permeteu, quasi bé obligatòria per fer de monitor o monitora d'esplai, que és llegir un llibre llegir en Joaquim Frank. En Joaquim Frank, que va morir l'any 87, molt jove, perquè tenia 43 anys, portava una llarga trajectòria de treball no només de mestre a l'escola, sinó de treball amb minyons escoltes, al servei de colònies de vacances, a l'escola de l'Esplai també, i després amb ajuntaments com el de Girona i el de Barcelona en temes de joventut. És jo crec, un referent de l'educació en el lleure, i té un llibre que diguéssim, em sembla que el devia deixar i no l'he pogut trobar per ensenyar-vos aquí a la pantalla, però un llibre que es diu El lleure com a projecte. Jo crec que és un llibre magnífic per parlar d'educació en el lleure, però també per plantejar-se el tema dels valors a dintre de l'educació en el lleure. En Joaquim Frank planteja la importància dels grups i dels projectes, i ens planteja, sobretot, sintetitzant 3 idees, una, la importància o la necessitat que tenen els nois i noies, els nens i nenes, de tenir marcs de relació. Per tant, allò del lloc de trobada, no? El lloc de relacionar-se. Segon, la necessitat de tenir marcs d'acció, un lloc per actuar. El CAU, a l'Esplai, també un lloc per actuar, i perquè l'acció ens dona experiència, i les experiències també ens ajuden a respondre'ns les preguntes. I finalment, la necessitat que tenen els infants de tenir marcs per analitzar, no? D'anàlisi. No és cosa dels adults, això, no? Si voleu, maneres d'entendre, de comprendre allò que passa. I, per tant, el diàleg, la reflexió, la pregunta i la resposta ens poden ajudar a construir això. Per cert, i acabo una mica acabant com acabava també la Maria, que quan, no en aquest llibre, sinó en un altre treball, Joaquim Frank parlava que l'escola havia de ser una institució generadora de valors. Aquest generar valors, que no té a veure amb l'inculcar o amb l'adoctrinar, perquè les coses per generar-se
s'han de construir, s'han d'ajudar a construir, no? S'han de crear, si voleu, fins i tot. Un autor, jo crec que us podria estalviar no la meva xerrada i un munt de xerrades llegir a Joaquim Frank. Gràcies. I ara no sé si serà fàcil de recuperar les coses de la Maria i les que jo he dit i establir un col·loqui amb tots vosaltres, que seria interessant. Estem a disposició. Bé, de moment no hi ha cap torn. Si voleu, potser la Maria volia comentar alguna cosa més ara després de la intervenció del Joan. Mentre anem veient a veure si algú vol parlar. Perdó, que ho he silenciat perquè no se sentís cap soroll. No, un parell de comentaris senzillament, mentre no hi hagi cap intervenció. Amb això que comentava en Joan del tema del currículum ocult, jo crec que precisament la cosa més bonica dels valors és que de vegades ens obsessionem a posar nom a cada valor i els valors existeixen sense que tinguin nom, no? Perquè fem coses que tenen valor, que tenen uns valors a darrere i no en som ni conscients que estem fent coses amb valors. Jo ja et dic, porto 17 anys entrevistant gent a la ràdio que fa coses amb valor i tu quan li preguntes quins valors representen això que estàs fent tu, no t'ho saben contestar. Però tu veus evident que estan fent coses amb valors, no? Tenim una secció que es diu Gent amb valors i entrevistem empresaris que fan coses que tenen sentit per la societat, gent d'entitats socials, gent d'entitats culturals que fan coses a través del voluntariat, persones de tot tipus que veus claríssimament que estan fent una aportació a la societat, que milloren la vida dels altres, la vida de la seva comunitat, que és evident que són gent que treballa amb valors. I tu li preguntes quins valors representa la teva acció i no t'ho saben verbalitzar. Però jo crec que això és una mica la meravella o com li vulgueu dir dels valors, no? Que de vegades estem obsessionats en posar etiquetes als valors i és això, fem una tirallonga de projectes amb molts valors i no cal verbalitzar ni posar etiquetes a les coses. I potser quan treballem amb nens intentem posar etiquetes a les coses i el més interessant dels nens és que ho acabin fent i pensant per què fan les coses i no posant allò a l'etiqueteta. I una altres preguntes que vosaltres fèieu era si alguns valors poden englobar altres valors. No és que englobin, és que tots els valors van interrelacionats. És a dir, ara, per exemple, en Joan parlava de la ciutadania i ho relacionava amb l'acollida, amb el respecte, amb el reconeixement a l'altre o l'educació. Però és que si parles de ciutadania, tots aquests valors també ens serveixen. És a dir, o parles de l'escolta i passes a parlar de la paraula. Si parles de la paraula, parles del respecte. És a dir, els valors són una teranyina que tots et porten un a l'altre. No cabríem mai de parlar de valors, perquè no és que un sigui un paraigua de l'altre, sinó que tots van lligats un amb l'altre. Per tant, quan obriu aquesta caixa, allà us hi cabrà tot, perquè serà impossible que comenceu per un i no acabeu parlant de la resta, perquè al final qui en té en pot englobar molts. De moment no hi ha preguntes, però bueno, si voleu per anar... Hem fet la pregunta de si educar en valors és adoctrinar i si voleu us dic llegeixo unes quantes respostes i així anem traient material. Algú diu que sí que és adoctrinar, però no en un sentit negatiu, sinó en un sentit positiu. Molt en la línia, algú diu que sí que ho és, però que no és dolent, entenent la paraula adoctrinar com algú dolent, però si és, en el cas d'educar en valors, és positiu fer-ho. Un altre respon
Bueno, no, si ja volies dir alguna cosa, Maria. No. Vale, com que feies així amb el cap. Si eduquem el pensament crític per tal de que siguin conscients de com és la societat i de totes les maneres que hi ha de veure el món, crec que no, ja que elles poden acabar decidint amb quins valors s'identifiquen. Un altre diu, depèn de la connotació que se li doni al terme adoctrinar. Si educar en feminisme és adoctrinar, llavors sí. I un altre, ja l'últim comentari, educar en valors podria convertir-se en adoctrinament si aquests s'imposen sense diàleg i sense respecte. Entenc, doncs, que cal concretar molt bé des de quina perspectiva pedagògica s'educa en valors i què és el que volem transmetre en aquest procés. Jo feia així amb el cap perquè és el tema de la paraula adoctrinar. Què entenem per adoctrinar? Clar, si tu dius adoctrinar en feminisme, això sí. Quan és adoctrinar amb una altra cosa que no ens agrada, així ja no. No, aquí ens hem de posar d'acord amb la paraula adoctrinar. Si la paraula adoctrinar ja no ens agrada, perquè considerem que adoctrinar no és educar, aquí adoctrinar ja no ens serveix per tot. Però no podem dir adoctrinar ens agrada per una cosa i adoctrinar no ens agrada per una altra. Clar, aquí ens hem de posar d'acord amb el concepte adoctrinar. Si la paraula adoctrinar considerem que ja no és educació, no ens agrada per res. Aquí venia el meu cop de cap, perquè la paraula adoctrinar, si en principi considerem que és un concepte negatiu dintre l'àmbit de l'educació, no ens ha de servir per res, tant si per lo que no ens agrada com per lo que sí que ens agrada. No, jo crec que aquí a Catalunya fins al 2017 no ens havíem confós amb el significat de la paraula adoctrinar. Tots teníem clar que l'adoctrinament no és que tingui una connotació negativa, és que adoctrinar vol dir una inculcació de valors, té a veure amb inculcar, té a veure amb inculcar d'una manera dogmàtica, no? Que vol dir no necessàriament amb una comprensió pel mig i, per tant, que és el contrari de construir, de generar, etc. A partir del 2017 jo crec que ens van fer un embolic, com amb moltes coses, no? Perquè com que van començar a acusar les escoles de que s'adoctrinaven, doncs llavors els defensors d'aquells valors que es transmetien van dir, doncs sí senyor, doncs adoctrinem, perquè, esclar, allò que és bo, diguem, no? Allò que és virtut, anant al llenguatge de la Victòria Camps, o allò que són valors positius, escolta, els hem de defensar i, si cal, doncs adoctrinem. Jo crec que ens van fer un embolic. Jo penso que per mi adoctrinar no té a veure amb educar, i educar en valors i educar en el feminisme, per mi no necessàriament s'ha de fer adoctrinant. Jo crec que té a veure més que amb els continguts, l'adoctrinament potser té a veure més amb no té a veure amb el contingut, sinó que té a veure amb les formes, amb el com ho fem. No? I per tant aquest com sí que jo em penso que deixa clara la frontera entre què és adoctrinar i què és educar, d'una manera més lliure per mi, respectant l'opinió del qui ha formulat l'opinió. No hi ha més torns, o sigui, no hi ha cap torn encara. No sé si algú voldria compartir alguna cosa o algun dubte que tingui sobre com fer aquest adoctrinament, com fer aquesta educació en valors sense caure en l'adoctrinament o què implica adoctrinar. Si no... Vale. No, si no, això, no... Jo puc fer una pregunta? Puc fer una pregunta jo? Endavant. Sí. A mi m'agradaria que contestéssiu, lliurement, però de si
quines, en el si dels equips, de l'Esplai, dels equips d'educadors i educadores de l'Esplai, sobre quins valors es genera més debat quan discutiu, no? Sobre quins valors es genera més debat entre vosaltres. Sí, ja tenim la grapadora que vol respondre. Sí, nosaltres... És que crec que més sobre quins valors ens genera conflicte al moment de tractar-los o parlar-los és el com fer-ho. O sigui, fer-ho d'una manera més directa, parlant directament d'ells, o fer una mica més més que parlant directament o creant un dia per tractar-lo, que les activitats estigui com entrellaçat amb el que fem ja de normal. I crec que és més el com tractar els valors que volem tindre a l'Esplai que no pas el quins. Però crec que també és perquè tots congeniem bastant i estem bastant d'acord amb els valors. Sí. Això, crec que seria això. I respecte a un tema que hem parlat abans també, el fet de l'educació i l'adoctrinament, crec que al final també, és una mica el que deies tu, Joan, que si adoctrinament el que estem dient és una imposició i una obligació, si quan estem educant el que volem és educar en infants que siguin crítics, en infants que pensin per si mateixos, és més plantejar-los les opcions i donar-los una idea de què és el que hi ha i per tant ja no estem adoctrinant, estem educant, perquè no els estem imposant, els estem donant aquestes opcions. I és això és el que volia comentar. Hi havia també, quin era? El MIP. Bueno, hola. Nosaltres, se'm sent? Vale. Nosaltres a l'assemblea, jo és el meu primer any de monitora i que tampoc hem tingut molt de temps per tenir grans debats amb l'assemblea, però el que sí que hem tingut fa poc va ser el de si l'Esplai era polític o no, si ens havíem de posicionar envers el que estava passant i tal. I què més? I això, més o menys, que això ens va crear molt de debat sobre si realment ens volíem decantar cap a posicionar-nos o no i ens va crear bastants... O sigui, més que si era polític o no, sinó com ens posicionàvem a les xarxes socials i tot això. I ens creava bastant de debat a l'hora de decidir què fèiem. Sí, i ja està. Podeu concloure, més o menys? Quin resultat veu treure al MIP? Vols dir-ho tu? No sé. O sigui, recordo que vam confirmar, al final vam dir que vulguis o no era política i que no posicionar-nos estàvem posicionant-nos. Sí. Llavors, en el que és la política com a sistema polític, evidentment vam decidir no posicionar-nos cap a res. O sigui, no fer un repòs d'una manifestació convocada per la CUP, diguéssim, però, bueno, ho pots fer, no? Però que poder sigui presentada per la CUP i deia això, però que la conclusió de que volguéssim o no ja ho érem i que totes les, poder en aquest cas, manis i concentracions que es fessin a Vilafranca i que creiem que són afins a la llibertat d'expressió i antifeixistes, doncs ens posicionaríem a favor. Sí. Exacte. També el Picarroca també havia passat, no sé si en Pol vol comentar una mica com ho vam viure. Sí, com ràpidament també el mateix, amb el tema de que teníem debat a l'hora de dir, vale, doncs quan volem posar a l'Instagram tal mani o tal no sé què. I al final vam arribar a la conclusió de que, vulguis o no, l'Esplai és un lloc polititzat, que tampoc ha de ser com directament partidista, però que al final, indirectament, a través dels valors que ensenyes, vulguis o no, et decantes més per un tipus de política que l'altre. Però que tu no vas al nen i li dius vota la CUP o vota no sé què, sinó que, doncs, sí. I després,
a l'hora de decidir quan volem reivindicar X cosa, doncs és quan X, jo què sé, Vox fa una cosa, no? Perquè atenta en contra dels valors del Pica-Roca. És una mica el que vam dir, que va costar, perquè vam fer un debat i, a més, tornarem a fer-lo d'aquí unes setmanes, perquè no s'ho tanca del tot. La Sara Clemente tenia un torn. Hola, bon dia a totes. Responent a la pregunta que ha formulat en Joan, jo ara ja fa uns anys que no estic a l'Esplai, però segueixo treballant en l'àmbit educatiu, en aquest cas en l'àmbit de l'educació social, i sempre en genera com molt de debat què entenem per llibertat i què entenem per educar en la llibertat, no? Que no és el mateix la llibertat que el llibertinatge, i quins són els límits que hi posem quan estem educant en aquesta autonomia i llibertat. I això és una cosa que ens genera com molt de debat quan estem parlant d'educació en valors o de com podem treballar en això. No sé si teniu, les ponents, algun comentari sobre les respostes que... Joan, que t'han respost la pregunta. No, a mi m'interessava sentir molt les respostes a la pregunta perquè jo no estic actualment vinculat a l'educació en el lleure directament, no? Ho havia estat molts anys en la meva joventut i, evidentment, era un altre context i em costaria de fer comparacions, però jo he trobat interessant les aportacions en el sentit de que l'element de debat i de discussió entre l'equip, no? O entre l'assemblea o entre el grup de monitors i monitores és un element molt present i jo crec que això és bàsic. Per construir valors, això és bàsic. Que l'educació és política, jo ho he afirmat rotundament i ho penso, no? No necessàriament vol dir partidisme polític, que l'educació sigui política, però evidentment que l'educació és política perquè té a veure amb les relacions a dintre de la societat, té a veure amb quin model de societat tenim al cap i això és la política. I això és la política. I l'altra cosa que volia afegir és que, o sigui, malgrat en el com, ens sortia de dir sempre ens acabem encallant amb el com ho podem fer, no? Això, o amb quina és la millor manera. Jo crec que en qualsevol institució educativa, a l'escola per descomptat, però també a l'Esplai, hi ha un element molt important a l'hora d'educar en valors, que és allò que alguns en diuen el clima de la institució. Si voleu, l'ambient. Allò que s'hi viu i s'hi respira, no? Aquella manera de fer, d'actuar, de dirigir-nos els uns als altres, de posar en pràctica el respecte, no? De fer les coses d'una determinada manera. I jo crec que això és el primer que capta un nen o una nena quan trepitja una institució. És el primer que capta i és el que continua captant un dia rere un altre, no? Perquè és allò que vivim i allò que més ens impregna. I que a l'hora de plantejar-nos el com, no parlem només d'activitats, de mètodes per organitzar activitats i tal, sinó que hauríem de tenir en compte també allò que es respira de la nostra institució, en aquest cas de l'Esplai, què és, no? Allò que una persona que ve de nou, què hi sent, no? Allò del com m'hi sento, del com em sento tractat, no? Etc. Jo crec que aquest és un element que té a veure potser amb aquell concepte més sociològic que jo he dit del currículum ocult, però que és molt important en institucions educatives d'aquest tipus. Faig un apunt sobre el que heu comentat. Nosaltres, com la revista Valors, nosaltres és darrere de la revista Valors i del programa de ràdio, de tot el projecte Valors, hi ha una associació cultural. És a dir, la revista es fa des del voluntariat.
som un equip de periodistes, de gent que hi treballa, una quarantena de persones que hi treballen cada mes, però darrere hi ha una associació cultural, sense ànim de lucre. Tot es fa perquè la gent creu que hi ha d'haver-hi un debat sobre valors a la societat. Tothom hi participa voluntàriament. Per tant, és l'Associació Cultural Valors, que es va crear fa 17 anys per fer aquests dos projectes. Per tant, com a associació ens podem bastant equiparar a l'ESPLAC o qualsevol entitat cultural d'aquest país, en aquest sentit. I tenim el mateix debat moltes vegades que teniu vosaltres a l'àmbit polític. Ens arriben manifestos de dir, com a associació cultural voleu signar això? Clar, nosaltres, com aquestes 40 persones que fem una revista, tenim gent que vota diferents partits polítics, tenim sensibilitats de tota mena a l'àmbit de la política. Ara, tenim molt clar que com a entitat cultural nosaltres defensem un model de país i un model de societat que té uns valors. Això ho tenim clar perquè com a revista generem uns debats entorn d'uns valors, però tenim clar quins antivalors nosaltres no defensarem mai. Ara, nosaltres no diem què ha de votar la gent. Això des de revista no som una revista política. Ara, sí que defensem que la política és un valor de país. I això crec que és molt diferent a dir què has de votar a defensar la política com a valor de país. Perquè nosaltres creiem que la política, que la democràcia, que la participació són valors. Per tant, això nosaltres és el que defensem. Més enllà d'això, això sí que seria dir quin partit has de votar, o això ja aniria en contra de nosaltres mateixos perquè cada representant de la nostra associació vota una cosa diferent. Ara, hem fet revistes dient per què serveix la política a la nostra societat, per què serveix el valor de la política, per què no ens agraden els polítics avui, quin problema té la política en aquest país. I hem fet números parlant de la política. Hem fet parlant números sobre la democràcia. Què li passa a la democràcia? Necessitem democràcia més participativa? Per què la nostra democràcia està en crisi? Hem fet números sobre la participació. Per tant, són valors que nosaltres els defensem, però mai passem la línia de parlar dels partits polítics o dir-ne aquest pensa això, aquest pensa l'altre. Ara, els valors de la política crec que se n'ha de parlar. I crec que els nens han de pensar per què serveix la política, perquè un dia seran futurs votants. I no podem obviar la política en aquest país, perquè si no tenim els problemes que tenim. Per tant, crec que és un tema que se n'ha de parlar, però sense passar la línia de què votem o què deixem de votar cada un. Per tant, nosaltres quan ens arriba, per exemple, un manifest, si és un manifest clarament que ens ve d'un partit polític o que ens diu és clarament partidista, nosaltres el deixem de banda. Si és un manifest que va a favor d'uns valors o d'un model de societat que nosaltres podem defensar com a entitat i que creiem que cap membre de la nostra associació es pot sentir ofès perquè no és partidista, doncs el consensuem i diem això ho podem signar com a associació, sí o no. Nosaltres fem aquest, que no dic que sigui el nostre procediment sigui el perfecte, això cada entitat s'ho ha de discutir, ho ha de pensar així. Però nosaltres creiem que la política, evidentment, ha de ser un tema i s'ha de discutir perquè la política en si és un valor i forma part de la societat i se n'ha de parlar. Vull dir, no podem dir perquè ara ens tornem tots a polítics, perquè no volem ser de cap partit polític o la nostra entitat no volem parlar de política perquè si no ens enfadarem tots i no parlem de política, no? No ens tornem radicals cap a l'altra banda. La política va per una banda i els partits no és que vagin per una altra, però no entren dins de la nostra competència, no? Clar, nosaltres ho fem així, és a dir, nosaltres tenim un model de societat i crec que dintre la societat la política és un element i no la podem deixar de banda, ara, sense entrar dintre les ideologies polítiques de quina vota cada un, perquè dic que aquí sí que podem entrar amb divergències. Perquè, clar, dintre cada partit, cada un sí que entrem amb cada persona que vota i aquí sí que podem entrar en discussions. Quan s'entra en una perspectiva més partidista, l'esperit crític se'n va, perquè el que fa el partit és el que està bé, llavors jo no he de pensar en si està bé o no, sinó m'arriba un manifest de tal organització política i jo dic, vale, doncs ja el signo, perquè no m'he de plantejar si està bé o malament, no?
I, en canvi, en les associacions, a l'Esplai, entenc que el que busquem és que cada manifest, cada manifestació, cada cosa, fem una anàlisi de si està amb els nostres valors i si està amb els nostres valors endavant i si no, no, però mai acceptar aquesta doctrina, no? Que seria aquesta perspectiva partidista. Clar, a veure, nosaltres quan ens arriba un manifest, també t'haig de dir que en signem pocs en aquest sentit, perquè mirem també quins valors hi ha a darrere, perquè és complicat. Jo us entenc perfectament, és molt complicat. Però hi ha manifestos, no sé, ens arriben, per exemple, manifestos del Col·legi de Periodistes que en contra de la llibertat d'expressió o quan hi ha hagut sancions a mitjans de comunicació. Clar, tot això va en contra de la nostra professió. I, evidentment, aquests ens els mirem amb lupa i a veure qui els signa i ben bé què diuen. I tot això és fàcil de dir, doncs, escolta, el signo, no el signo, a veure què faig. I tot això els valorem molt. Però tot el que vinguin, i a nivell polític, no sé, clar, tot això hi ha hagut també grans discussions dintre la nostra associació. Clar, tots aquests mesos que hi ha hagut temes polítics a Catalunya, que ha sigut complicat. Jo us entenc perfectament, ha sigut complicat. Perquè tots els mesos de tot el tema dels presos polítics, per exemple, doncs clar, aquí entraven tota la part política de pensament que no tots pensàvem igual. I aquí ha sigut complex. Perquè és el que dèiem, doncs, per exemple, el valor de la llibertat aquí estava sobre la taula. I uns pensaven, doncs, veien la llibertat d'una manera i els altres veien la llibertat d'una altra. O uns pensaven la democràcia es veu fent un referèndum i els altres pensaven que la democràcia no entrava en un referèndum. I tots estem parlant del valor de la democràcia. I tots defensem la democràcia. I això és el que comentàvem abans durant l'exposició d'abans. Jo no li puc dir a una persona que ell no creu en el valor de la democràcia quan estem parlant d'un referèndum a Catalunya perquè ell no creu que s'hauria de fer i un altre creu que sí. Tots estem defensant. Aquí quan tenim un manifest i ens arriba, és un manifest que nosaltres ens hem de pensar molt si signem o no el signem. Si això posa en dubte algunes persones de la nostra entitat que potser no el signarien. Nosaltres també tenim aquests dilemes. Jo crec que aquests dilemes també són interessants posar-los sobre la taula i això t'ajuda a créixer també com a entitat. I de vegades potser has de reconèixer que millor no signar si algú s'ha d'ofendre. I és el diàleg, això. És aquests valors confrontats que de vegades, passen. Agrair-vos a tots dos haver vingut i les vostres paraules i els vostres coneixements. I si voleu fer una última intervenció, una frase, un parell de frases per acabar, i si no, anem tancant. O sigui, un petit comiat o el que vulgueu. Content d'haver participat i espero que alguna cosa hagi sigut útil i endavant amb la feina, que jo crec que la feina que feu és molt important i no ho dic per quedar bé, sinó perquè no tindria per què dir-ho, sinó que ho dic perquè ho crec de veritat i endavant. Endavant en fer-ho. I després que a l'escola de l'Esplai tenen el correu electrònic meu i que si algú vol que els hi dono permís per donar-lo tranquil·lament, si algú necessités alguna cosa. No, jo igualment, gràcies, i si necessiteu alguna cosa ja ho sabeu, si us podem ajudar amb el que sigui o si feu alguna cosa amb difusió, ja ho sabeu, teniu la porta oberta tant del programa de ràdio com de la revista. Nosaltres fem difusió de tot el que es fa a Catalunya amb valors i si necessiteu ajuda amb alguna cosa ja ho sabeu on som.